Estem al Santuari de Montnegre. El camí fins aquí hem vingut per Vallgorguina, per la pista. Està bastant bé, trossos una mica complicats per la pluja que va haver-hi ahir. Ens acostem fins aquí al centre d'informació, però avui, que és dijous, està tancat, no és festiu i està tancat. Només obren dissabtes i festius de 10 a 2. Farem aquest recorregut. En teoria són uns 2.250 metres i 3 quarts d'hora de camí. I començarem la ruta d'avui. La ruta d'avui és curteta. Cap aquí anem en direcció al dolmen de Cal Arenes, seguint les marques blanques i verdes a la Pineda de Pipinyer. Hi ha una olor a humitat, el camí és planer. Ara ve una petita pujada, però no té cap problema. El camí, el calçat, pot ser qualsevol calçat, excepte que tingui la sola llisa. És molt sorrenc i és convenient anar ben calçat. Arribem a una intersecció que tenim que anar o cap aquí o cap allà, i anirem cap allà segons marca la fita. La SLC72. Agafa una miqueta de sol, això està bé, s'agraeix. Hem anat baixant des de la posició màxima de la ruta, que són 672 metres, i ara estem baixant. Hem anat baixant i continuem baixant cap a l'esquerra. Més o menys estem a la meitat del camí i ara toca pujada, una miqueta de pujada. Anem baixant des dels 647 metres i estem als 614. Continuem recte i ara ja pugem. Comencem a pujar. Ja està, no té més. No ens hem perdut. Ja estem arribant al prat del santuari. Hem sortit d'allà i hem donat la volta i tornem a estar aquí.